Bon Nadal! Us porto una recomanació molt especial, perquè no es tracta d'un llibre, es tracta del quadern d'activitats de Rocío Bonilla. El títol és Juguem amb Minimoni i consisteix en un quadern per a despertar la creativitat dels teus xiquets i xiquetes. Al quadern trobareu jocs, grafismes per a dibuixar i tècniques i trucs per a desenvolupar la creativitat. Com podeu veure, hi ha un fum d'activitats. I si el que més vos agrada és un llibre per a llegir, vos recomane les altres històries de la protagonista de Minimoni. T'avorreixes Minimoni i també el superèxit de Rocío Bonilla de Quin color són els besos. Així que ja saps, aquest Nadal desperta la teua creativitat.